Indignació al sector dels apartaments turístics després de conèixer el nou decret de la Generalitat que els limite. Els empresaris consideren desproporcionada la mesura, ja que creuen que aquesta afectarà principalment a propietaris de segones residències que posen a disposició el seu habitatge quan no el fan servir. Estimen que aquests representen el 80% dels pisos turístics que hi ha a Catalunya i asseguren que provocarà la desaparició de gairebé la meitat de l'oferta actual. És per això que anuncien que no es quedaran de braços plegats i treballaran per esmenar i revertir el decret anunciat aquest dimarts. Es carreguen un sector econòmic del qual depenen 80.000 en tot Catalunya, 80.000 propietaris que tenen una segona residència, que la fan servir i que a vegades pues, la posen en mans de gestors turístics per treure un rendiment i cobrir despeses. Fomentarà l'il·legal. Quan quasi l'havíem eliminat,